de... Has de socarrar. A tot el poble? A tot el poble? Bitxos. I aquest que puja Jaume se m'enduatis. Aquest de la barba, i se tira cara fot enduatis. Ara és el que està bé. Sembla enduatis per nas i així. Una manta. La gràcia que té, no? Cony, un 3 de 9, Pilar, no sé què, punt, Això de Mataró, no poble no n'hi ha d'això. al final. Ah, no tenim castells.